la teva bateria com queda. Ja dius que et pots flipar, eh? Mira, fota-li un... un zoom amb la càmera, tio, que des d'aquí no veig res. Mira, mira, mira. Mira, mira, com veu. És que, tio, jo què sé, tio, semblen plumes, tio. Vas o no? És l'última bateria com queda. Tio, tio, és que et pots flipar, eh? Mira, fota-li un... un zoom amb la càmera, tio, que des d'aquí no veig res. Mira, mira, mira. Mira, mira, com veu. És que, tio, jo què sé, tio, semblen plumes, tio. Vas o no? Semblen plumes, tio. Vas o no?